Hola de nou i benvinguts a un altre Recreblog. Avui ens dirigim a Calafell. Som dissabte a la tarda i anem a veure una recreació que per nosaltres és una mica diferent. Anem a veure ibers. Per qui no ho sàpiga, a Catalunya va haver-hi ibers. Hi ha un grup de recreació que ens apropa a com podria ser la vida d'aquesta gent aquí a Catalunya en el seu temps. Hem de dir que no teníem previst anar-hi, l'únic que tenim uns companys de recreació del 1700. Hola Roger, hola Adrià, gràcies per proposar-nos-ho. Venim amb moltes ganes. Com deia la Mar, és una recreació que s'escapa una mica del que estem habituats, perquè jo faig recreació del segle XVIII, de la Guerra de Successió, la Mar fa Guerra de Successió i també fa alguna cosa de napoleònic. Sí. I estem acostumats a això, a batalles amb pólvora i tot això. I en aquest cas anem a veure recreació íbera, romana, per tant estem parlant del segle II abans de Crist, més o menys. I la veritat és que no sabem molt bé què ens trobarem. És un acte que dura tot el cap de setmana, des d'ahir o abans d'ahir fins demà a la tarda. Només hi podrem ser aquesta tarda, però tampoc sé molt bé la dinàmica que portarà aquest tipus d'esdeveniment i per tant doncs, ho descobrirem junts. Ens trobem al jaciment de la Ciutadella Ibèrica de Calafell. Aquest conjunt arqueològic va començar a excavar-se l'any 1980. Una línia vermella ens permet diferenciar les restes d'aquest jaciment original de la reconstrucció del poblat que es va fer a principis de la dècada dels 90. Això ens dona una millor visió de com podia haver estat la Ciutadella, sense haver-ho d'imaginar i prou. L'assentament va ser fundat cap al segle VI abans de Crist i va acollir una 60ena d'habitants, fins que va ser abandonat cap al segle II abans de Crist. Doncs som aquí amb el Roger, que és membre d'Iber Calafell, i ens explicarà una mica què fan aquest cap de setmana. Iber Calafell és un grup de recreació històrica especialitzat en el món ibèric. És un grup que surt el 2012, és el primer de tot Catalunya. I bé, ara som a la Ciutadella Ibèrica d'aquí a Calafell i té la peculiaritat de ser l'únic de tot el món que està reconstruït a sobre el mateix. I bé, aquest és el nostre festival que fem l'últim cap de setmana de juliol cada any, aquest any el recuperem. I bé, és tot un cap de setmana on estan diferents mostres de cultura antiga.